El mercat nacional rara volta ha donat suficient per a donar eixida als productes que es fabriquen a la comunitat valenciana. Tot i ser una terra eminentment turística, existeixen diverses comarques arreu de tot el territori que tenen un marcat caràcter industrial. Entre elles es troben les de l'Alcollà, el Comtat i la Folla de Castalla, comarques que des de fa ja anys han fet de l'exportació de productes cap a altres territoris forans el seu principal nínxol de mercat. Però a bona part de la resta de la comunitat, la internacionalització no és un fenomen habitual. Per a revertir-ho, s'ha convocat una nova edició del Congrés Go Global, que arriba a la seva sisena edició. L'esdeveniment, que es celebra els dies 22 i 23 de novembre, pretén facilitar a les pimes valencianes eines per a obrir-se a altres mercats que els ajuden a progressar, més encara en temps de superació de la crisi econòmica detonada per la Covid-19. L'Escola de Negocis Lluís Vives de Paterna acollirà la celebració presencial del Congrés, que també oferirà la possibilitat de seguir-lo telemàticament. Ponents de primer nivell relacionats amb la direcció d'empreses i la logística formen part de l'agenda de conferències d'aquest esdeveniment, centrada en temàtiques com sostenibilitat, competitivitat, logística, Àfrica o la pròpia internacionalització. A banda de les empreses, Go Global també comptarà amb presència d'ens bancaris i dels instituts de crèdit i finançament que poden facilitar-li la internacionalització. Tot per a un esdeveniment que ja té la inscripció oberta i de forma gratuïta.